Welcome to UK. Arrenquem una nova aventura al Regne Unit. Just recorrerem les principals ciutats d'una regió poc famosa al sud-oest d'Anglaterra. Hi ha poques per tot el país, però encara en queden. Exactament ens trobem al comtat de Devon. La capital és Exeter. Va ser fundada l'any 1050 i així la visita obligatòria és la catedral anglicana. Al centre de Devon trobem el Parc Nacional de Dartmoor. Té la mateixa extensió que tota la plana alta, 1.000 quilòmetres quadrats on els animals viuen en completa llibertat. Estem al punt més a l'oest de tota la costa juràssica. Una platja ideal per a passejar al costat d'estos imponents penya-segats que tenen més de 180 milions d'anys d'història. I farem parada també a Plymouth, una ciutat de tradició pesquera. I exportada per tot el món des de 1793 per la Marina Reial, així tenim la ginebra més antiga del país. Avui farem un viatge en el passat i agarrarem este tren de vapor. Farem un recorregut de Paignton a Kingswood. És un dels trajectes més bonicos de tot Regne Unit i jo diria que fins i tot del món. Una autèntica experiència! Valencians al